Roger i la Mar són amics des de fa anys i parella en la ficció. Es tenen aquella confiança de poder estar en silenci sense incomodar-se i de dir-se les coses a la cara. La Mar és tímida, callada, mira més que diu, però assegura que en confiança les diu. I grosses. El Roger és tot el contrari, parla molt i no saps mai si és veritat o mentida el que explica. És un gran observador i a la sèrie Les coses grans descriu petits moments de la vida amb un to àcid, inclús de vegades àgara. Hola. Hola. Què tal? Com estàs? Tant de temps. Jo encara m'estic refent perquè m'acaben de dir, abans d'entrar, que has sigut pare. Hola. Hola, guapa. Què tal? Sí, sí, sí. Què tela, eh? Ai, sí, tu, un petit porquet. Sí? Sí. Bé, content, feliç. Sí, sí, sí. Quan fa, quan té? Ara té 3 mesos. Ah, fa 3 mesos ja. Sí, aconsegueixo fer-lo parlar. Sí o no? En 3 mesos ja? Sí, li faig com una cosa de mirar-lo molt fixament i posar-li molta pressió. No sé si li donarà epilèpsia o què, no? Però, Digue'm alguna cosa forta. Forta, forta. De veritat? Mm. Amb tu no he tingut mai un orgasme. No? Home, no. Escolta, per què no vius les coses tal com són, sense manipular-les? Per tu, per ser el millor nòvio. Jo que en tu ja en dic prou. No. Tu et mereixes el guanyador de l'Eurovisió dels nòvios. Bueno, què? Què expliqueu? Doncs estem una mica... Nosaltres ens veiem de tant en tant i li vaig explicant una mica com està la fase aquesta creativa de lo de les coses grans. Bueno, perquè ara estàs preparant la segona temporada de les coses grans. Sí, sí. Sí, ens posa el dia de com estan les coses, sí. De si hi ha calés, no? Sí. Si no, les dates... No, aquest any hi ha molta pasta. Tal. Hi ha molta pasta aquest any. No, aquest any no sabem com gastar la pasta. Sí, senyor, ho pateu, sí o no, eh? Vosaltres sou molt amics i sou parella a les coses grans. Sí. Com va ser que vas triar la Mar per ser la teva parella a la sèrie? Ai, perquè com l'esperit de la sèrie era fer-ho de lo fàcil, no? aquesta idea, sí. Doncs com que ens coneixia molt pensava, o sigui, aquí puc manipular, aquí puc fer mal sense que s'hi torni, no? Doncs la Mar, que som molt amics. No vas tenir cap dubte, eh? Que havia de ser ella. No. No, primera opció. Sí. Com és el Roger dirigint? Sensual. Molt sensual, sí. Perdó. El Roger dirigint, bé, molt bé. Si a algú no li agrada, tu veus que no li ha acabat d'agradar, doncs bé, sap com dir-ho, bé. I... Però ho diu, eh? Sí. Les coses grans segur, i clares. No, claríssim, sí, perquè si no, després no ho pots muntar i després t'has de menjar patates. Però sí que potser és una mica la vaselina catalana, no? Tu domines molt, tu tens molt clar el perfil del català. Com ens veus, els catalans? Les catalanes, per exemple. Per exemple. Home, és una tia que sedueix amb la ironia, no? T'està parlant de com t'he arreglat l'armari i en el fons t'està dient doncs, que es baixaria les calces ara mateix, però ha de parlar d'allò de l'armari, de la configuració estructural d'aquell armari, no? Dius, per què, no? Una andalusa doncs, té un altre saliró molt més directe i... Això és polite, no? Aquest element així és de correcció. Que ho disfrutem i ho agraïm, ens fa sentir còmodes. És com una diferència que tu siguis una mica falsa, però jo també ho seré, no? I aquí ens entenem, entrem en un lloc de contacte, no? Però què amaga, això? Bueno, l'animalitat, però cada cultura troba el seu vehicle, no?, per amagar això. I els catalans, doncs, senzillament són perfectes, no? Han trobat un mecanisme, un rellotge. Què passava? Per què no em miraves? Per què no em miraves? No, en sèrio. Per què no em miraves? Què pensaves? Ai, jo què sé. Has pensat en un tio? Ah, potser sí que he pensat alguna cosa. Per què m'he desconcentrat? Però com ho pots fer, això? Què? Puc pensar que vulgui, no? Home, no. I tant. Recordo una seqüència molt bona de la sèrie, que parleu de les fantasies sexuals. Ah, sí. Que tot preocupen molt i tu no hi tens cap problema. Sí. És així a la vida real, també? A tu et preocuparia que tinguessis relacions sexuals amb una dona i que ella pensés en una altra? Sí. Sí. Jo accepto que això forma part de la vida, però em molesta que la vida sigui així. Crec que és un error, no està ben acabada, no?
Sí, sempre si et passa a tu no passa res i si li passa a l'altre fa una mica de cosa, no? Si bueno, funcionem, jo ho accepto, funcionem una mica... Ho accepto, però sí, no vull verbalitzar. És que potser tampoc cal. Però hi ha una hipocresia en això, no? Doncs hi ha com una negació infantil de la realitat, no? O sigui, vale, has estat pensant en aquella persona, per què no ho puc dir? Pues, no ho sé. La sèrie, al final, tracta d'això, no? De les relacions humanes, a diferents sí, nivells, sí, en diferents persones. Què n'heu après de les relacions humanes? A mi m'ha passat, bueno, a vegades de sentir alguna cosa que no m'agradava de mi mateixa, potser, i quan ho he acceptat, de dir, escolta, som així, perquè tothom, veig que a tothom li passa, llavors ja portar-ho bé. No hi ha res com un bon defecte. Quan tens un bon defecte, teu, aquella coixera teva, no? No, un coix es converteix en un especialista en sobre la coixera, no? Aleshores, el que és un defecte, al mateix temps, és... Una virtut. Un vehicle, I, no? I et fa diferent, sí, clar. No, ets sexy, però plena de coses falsotes. Segueixes amb aquesta cosa de treballar. Menja pernil, viu la vida. Vinga, va, deixa'm. No, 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 jo te'n dono, però jo el tallo. Jo, que em fa il·lusió. No, és que el vull tallar jo. Escolta, què passa? Res. És que és un pernil, vull dir, s'ha de saber tallar bé, saps? No el vull tallar de qualsevol manera, és un pernil. És un pernil, sí, clar, és un pernil. Exacte, és un pernil. Exacte, sí, és això? Un pernil. És un pernil. I amb tu sempre fèiem de nòvios, no? Mira. Sí, carinyo. Oi que sí? Sí, sempre hem fet molt de nòvios, tu i jo. Havíem començat a fer Majoria Absoluta. Majoria Absoluta, vam fer un capítol que no ens coneixíem de res. Hi havia una química estranya. Sí. I no heu sigut mai nòvios? No. No, però bueno, però no diguis no, com si... No. La vida és molt llarga, podem passar moltes coses. Passen moltes coses. La vida són etapes. Fins ara no. Però si som tan amics, perquè no hem sigut mai nòvios, no? En el fons, tu ets molt irònic i fins i tot un punt àcid. I segurament pot ser dolent, no? Fins i tot, amb els comentaris, o no? Quan no et senten. Sí. Sí. Bueno, no disfrutes mai tant com quan critiques algú. Clar. No uneix mai dues persones res com criticar una tercera. Total. És el millor, és l'esport gratis, per excel·lència. Ah, ja. Sí, no? Que l'important és la realitat i la imaginació és inofensiva, no? Home, la imaginació és sempre més intensa que la realitat. És més forta, més fina. Mira, per exemple, això. Què? És greu, no? T'imagines coses fortes? Tinc pèl, vaig depilada... A la sèrie treballes amb la teva dona, sí, que fa de psicòloga. Sí. Com és? Treballar amb la família. Amb la Margarida ens hem entès molt bé perquè ella feia una funció molt forta, que és crear tota l'estètica de la sèrie. I ens entenem amb aquest aspecte. També ens entenem amb d'altres. Hombre. Mira, hola. Ui, mira, el micro m'ha caigut quan has arribat tu. Estava sorpresa. Hem parlat molt de tu, Margarida. Sí, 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 de com és treballar amb la família. Veig que ja això no ho portes gaire bé, ja t'aixeques i et fots al camp. Sí, la incomoditat. Tu t'havies de pirar, no? Jo m'he de marxar, he quedat per dinar amb mon pare, sí. És que a mi m'agradaria com estar una estona més amb ella, però ja com... Com? Si s'acaba de despedir. Bueno, ja, però ara sí, jo crec que si faig un sprint la puc atrapar i... Però puc venir jo també? O... No, bueno... No, jo no... No ho entenc. Bueno, m'agradaria com convidar-la a dinar i a veure si trec. Jo li puc dir a mon pare que no dino amb ell, eh? No, però no, m'agradaria aprofitar aquestes cames que portava avui i fer una mica la meva. Però ara m'ho dius això de sobte, m'ho haguessis dit abans. Bueno, ja ho sé. A mi no m'agrada, no m'agrada. He aprofitat, és que he aprofitat. I a més, està molt clar que a ell li molt millor. Bueno, mira, si la cosa no va bé, t'esperes una setmana, dona'm un marge d'una setmana. Avui quedo per dinar. Si la cosa no va bé, li proposo una altra història. Jo porto 2 mesos fent whatsapps amb la Viviana. I ara vas tu amb el dinar a donar-me pel cul. Ara de sobte estàs 2 mesos fent whatsapps. 2 mesos porto whatsapps i es nota que li agrada molt. Doncs ja està, parla amb el teu pare i aneu tu, ton pare i ella, i dineu i feu el que vulgueu. A lo millor li dic a mon pare, que també es ve la Viviana. Doncs quan se la zumbi el teu pare, vas apanyat. Doncs mira, serà millor que no que te la zumbis tu. Tonteria.